Bon dia. Primer de tot, agrair a Acció l'oportunitat de presentar aquesta iniciativa en el marc d'aquest esmorzar. També felicitar el senyor Costa per la seva iniciativa de Foro Capital Pime. Nosaltres, com a Inverredi, hi serem presents amb el marc també d'aquest tipus de finançament i, com sempre, a Acció, amb els foros d'inversió, som ja sempre inversors actius en aquest tipus d'esdeveniments. Avui el que intentarem és, com deia Oriol, presentar una nova eina de finançament que hem promogut des d'Inverredi. El que hem fet és portar un tipus d'estructura financera que existeix a Estats Units i a Anglaterra i Israel fa dècades. Al final no és coincidència en aquells mercats que estan més desenvolupats en el que és la inversió en empreses de base tecnològica, que com veureu és el que fem nosaltres, estan presents aquest tipus d'instruments i nosaltres ho hem portat a Espanya perquè creiem que és especialment necessari donat el context en el que estem. Primer, m'agradaria, si em permeteu 5-10 minuts, presentar qui som, Inverredi, per als que no ens coneixeu. Inverredi té una visió i una passió que és donar suport a empreses de base tecnològica. És el que fem, el que vivim cada dia, ens encanta la tecnologia, ens encanten els emprenedors i quan es parla d'intentar fer realitat un projecte empresarial ambiciós, nosaltres estem allà i som sempre uns bons recipients d'idees i d'emprenedors i estem molt actius en aquest tipus d'iniciatives. És més, som a Espanya 2010 l'inversor més actiu, segon més actiu a 2011 i el 2012 estarem entre els inversors més actius en empreses de base tecnològica. També és veritat que la nostra activitat es divideix en dos, que és Inverredi Capital Company, que és una assessoria per a empreses de base tecnològica, perquè al final, com deia l'Oriol, nosaltres que busquem és donar suport a l'empresa de base tecnològica i per això buscar finançament per a l'empresa d'aquest tipus, que finançament no és només capital per a una empresa que comença, una empresa que està creixent, sinó que sempre, com tot banc d'inversió, tens que combinar capital i deute. Treballem molt amb finançament públic. Treballem molt amb Acció, que té projectes fantàstics en tipus de finançament per a empreses de base tecnològica en projectes de recerca. Treballem molt amb ENISA, CEDETI, Avanza, Impacto. Busquem uns 100 milions d'euros anuals o aconseguim uns 100 milions d'euros anuals per als clients que treballen amb Capital Company. La part que estem parlant avui és l'altra part del grup, que és la part que jo faig partida o jo soc membre, que és la part de capital risc. Perquè al final el capital risc és la inversió en equity o en el venture debt que combina amb el deute. I aquí el que fem és gestionar fons d'inversió per invertir en aquest tipus d'empreses que ara us explicaré. Som o intentem ser el nexe de tot l'ecosistema o el braç financer de tot l'ecosistema d'emprenedoria que existeix a Catalunya i a Espanya. A Silicon Valley, a Cambridge o a Israel sempre hi ha ens financers com nosaltres que treballen i som una mica la sang o els diners que posen perquè els projectes surtin endavant. Tenim ara 3 fons sota gestió. Una gestora de capital risc que fa és crear vehicles d'inversió, Inverredi First Capital, que inverteix només en TIC en etapes molt inicials, Inverredi Seed Capital, que inverteix de manera diversificada en biotech, TIC i spin-off d'universitat, i Inverredi Venture Finance, que és el que parlarem avui, que és per finançament tipus venture debt, i el que fa és abarcar diferents tipus d'etapes en la vida d'una empresa. First és el primer inversor, són aquelles empreses que estan començant a facturar un model de negoci que està definit però potser no provat. Seed inverteix una mica més endavant però sempre en etapes inicials i Venture Finance hi ha empreses més madures on hi ha una facturació de 2, 3, 4 milions d'euros i amb una certa visibilitat addicional. El que intentem aquí abarcar és una vegada més donar suport a les empreses de base tecnològica en les seves diferents etapes. Dins del capital risc no som tots iguals, hi ha els que fem etapes inicials tecnològiques, els que fan expansió, que apoyen a companyies que facturen 15, 20 milions, 30 milions, que hi ha fons aquí a Catalunya molt bons que fan aquesta tasca. Hi ha el buyout, que ja és una compra majoritària on surten els propietaris i canvia el gestor. Nosaltres som l'inversor que confia en el gestor, amplia capital o dona finançament i és el gestor que lidera la companyia. Tot això no és possible, el capital risc té aquesta realitat que a vegades s'oblida, sense inversors. Nosaltres som més gestors de diners, d'inversors gent amb patrimoni, que confien en nosaltres per canalitzar una part del seu patrimoni
en la inversió d'empreses de base tecnològica que creiem que és un actiu descorrelacionat, a mercats, a macro, i que té sentit dins una cartera. També, com a tota Europa, no només a Catalunya o a Espanya, sinó també a Anglaterra i també als Estats Units, el venture capital, que és el nostre sector, té el suport fort, molt important, de les institucions públiques. Entre ells Acció, va ser dels primers inversors que va confiar en Inverredi l'any 2008 amb el Private Seed. Ara Inverredi és un dels inversors líders a Espanya, gràcies a aquest tipus de suport, però tenem també a l'ICF, a Enisa, tenem a l'ICO com a inversor, a Sodena, tenim una sèrie d'ens públics que ens donen suport, del qual estem molt agraïts, però la majoria dels nostres diners o fons són 50% inversors privats, que tenen, en total tenim ara uns 36 a uns 40 milions d'euros sota gestió, que al final en què es tradueixen? En 40 milions de vendes, empreses que no existien en 20 països ara venent, 20 milions d'inversió en R+D, 20 milions de finançament públic, 400 puestos de treball. Nosaltres no estem aquí per fer ni puestos de treball ni caritat. Però sí que és veritat que és una conseqüència normal de quan tu inverteixes en una empresa i va bé, que tens un efecte spillover bastant positiu. Aquesta és la nostra activitat de capital risc i en la que ens movem. Ara el que entrarem és en què es tradueix això. Nosaltres invertim en aquest tipus d'empresa. Aquesta és la nostra cartera, tenim unes 30-32 participades ara, tenim el 20-30% de totes aquestes companyies. Com veureu sempre, la tecnologia és el denominador comú, tenim temes de biotec, com Palo, Neurotec, que és esclerosis múltiple, Horizon, que és una biotec catalana molt important, Amadix, que és càncer de pulmó, tenim Social Media E-Commerce, One is Social, que és un e-commerce de vi, Unite, que és una agregadora de cupons, Adman, que és... La gent crea el contingut a Facebook i qui genera els diners a la xarxa social és Facebook. Adman intenta trencar això i dona els diners a qui crea el contingut a l'usuari. A software tenim empreses iOS, una empresa catalana bastant coneguda, temes molt potents com StackOps, Digital Legends, Agile... Són totes històries per nosaltres apassionants. Al final, Password és un exemple molt bo, és una empresa catalana, vam invertir fa 3 anys, l'empresa venia aquí a Catalunya i a Espanya, i ara mateix l'empresa ja està en una etapa molt madura, tot l'equip està als Estats Units basat a Silicon Valley, amb Roger Casals, que és el CEO, i els seus principals clients són tots empreses americanes i llatinoamericanes. En tecnologia tu no pots competir a nivell regional perquè la competició és perfecta. Si tu el producte no pot competir a nivell internacional, a Silicon Valley o a Londres, millor que pleguis perquè no té molt de sentit continuar en la batalla. I totes aquestes empreses tenen equips promotors ambiciosos que volen ser que les seves empreses siguin líders al món en el seu nítxol de mercat corresponent. El Venture Debt també inverteix en aquest tipus d'empreses. I què vull dir amb això? Que nosaltres invertim en tecnologia, perquè és el que sabem fer i és la nostra història. No invertim tant en altres tipus de sectors més tradicionals. Si passem ara ja a lo que és el Venture Debt, que és la temàtica de l'esmorzar d'avui. Nosaltres com Inverredi el que vam veure i analitzant en el seu moment és que hi havia un problema a Espanya i a Catalunya, que tenies empreses que ja estaven anant molt bé, facturant 2, 3, 4 milions d'euros, empreses de base tecnològica, que ja havien provat el seu model de negoci, que ja aquella història o aquella idea que ja havien definit, la gent l'estava comprant amb partners importants, venent sigui a Telefònica, sigui a un govern, sigui a un ens de salut o sigui a un tipus de partner potent. Moltes d'aquestes empreses potser estaven finançades per capital risc o per grups industrials o per un grup d'inversors privats que estaven donant suport. Normalment aquests inversors ja han posat uns 1 milió, 2 milions d'euros en la companyia i es donava el cas que aquesta companyia que ja s'havia internalitzat, que ja estava a 5 països, que tenia un equip gestor ja potent, necessitava finançament addicional. Per què? Perquè estava creixent i estava invertint en xarxa comercial, estava invertint en R+D, no perquè estava perdent diners per pèrdues, perquè llavors, òbviament, nosaltres ja no entrem en aquesta situació. I els inversors que estaven allà dins, potser que no volien posar més diners, un, perquè no els tenen, i dos, perquè el capital té, i després entrarem, el capital és la font de finançament més cara que hi ha. Potser l'empresa merita un altre tipus de finançament. Potser en el 2006 aquesta empresa pogués haver tingut
un descuento bancari, una línia de crèdit, algun tipus d'història, sempre sense garanties. Això, òbviament, avui ha desaparegut. I l'empresa té com a única alternativa de finançament el capital, que és el més car i el més pesat, perquè una persona entra en capital, doncs també entra en consell d'administració, pacte de socis, tota una història, tot un meló que potser a vegades ho tens que obrir, nosaltres ens dediquem a obrir aquest meló, però de vegades merites un altre tipus de finançament. Amb això vam veure que hi havia una alternativa, té que haver alguna alternativa entre l'equity i la línia de descuento. Hi ha alguna cosa que està entremig, que és el venture debt. I el venture debt el que fa, de venture capital, que és la nostra indústria, doncs venture debt, sempre en empreses d'etapes inicials, és un préstec sense garanties, i després entrarem, sense garanties vol dir sense garanties dels socis, totes les garanties de l'empresa, però en cap dels socis, perquè l'emprenedoria, tu no pots demanar garanties, si moltes vegades diem, no, cal fomentar l'emprenedor en sèrie, correcte, però si tu li demanes garanties a l'emprenedor en sèrie quan demana una línia de crèdit, i si no funciona el negoci, com moltes vegades passa, per el cotxe i tots els seus futurs cotxes que puc tenir, això no fomenta l'emprenedor en sèrie. Nosaltres sempre, les 30 empreses que tenim, mai entrem en finançament que impliqui garantia dels socis, com nosaltres socis o emprenedors socis. Llavors, el que us diem és un préstec sense garanties, amb una amortització adaptada a la generació de caixa de l'empresa i amb garantia pròpia dels seus actius. Addicionalment, aquest préstec es paga amb interessos, és un préstec normal com qualsevol altre, sènior, però addicionalment el risc que tenim com a inversors o com a gent que atorga aquest finançament no es pot cobrir completament per els interessos que es demanen. I per això demanem un upside, demanem una part de capital també. Què vol dir això? Si nosaltres donem un préstec de 100 euros, demanem, després presentarem un 20% del valor del préstec, 20 euros en accions de la companyia. Això què vol dir? Si definim un valor de la companyia, que l'empresa val X, nosaltres agafarem un 1%, un 3% d'aquesta companyia. Però serem un soci passiu. No serem un soci ni de consell d'administració ni de pacte de socis, ens adherirem, tenim uns drets polítics que busquen liquidesa però no busquen poder dins de la gestió. Això el que permet a l'empresari i a l'empresa i al grup promotor és reduir la dilució pels seus accionistes i minimitzar l'ampliació de capital o no realitzar l'ampliació de capital, que era l'única alternativa fins a aquell moment. Com dèiem, això és normal a Estats Units, a Anglaterra i a Israel, i aquí a Europa hi ha un francès i nosaltres, que som els primers a Espanya i segons a Europa. Això és bo per l'ecosistema de Venture Capital a Catalunya i a Espanya. Per això creiem que fem una bona tasca en afavorir aquest tipus d'empreses. On entra el Venture Debt? Si fem una matriu de risc-cost, la vida, i a mi és una cosa que jo m'aplico molt, tot és risc-retorn. Si tu vols molt retorn, tens molt de risc. Tu no pots pensar que pots invertir a un 30% de tir i pensar que no tens un risc de 30% de perdre els diners. Tu no pots, si tens un retorn d'un 3%, vol dir que no tens molt de risc. Si tu vas pujant en la corba de risc empresarial, imaginem que això és Abertis i això és una startup. Abertis té accés a banca corporativa, pot emetre bons, pot tenir un altre tipus de finançament a 7 anys, un amortiment bullet, després està la banca retail, que això ha desaparegut, que et donava aquesta línia de descompte amb un cost més elevat, i tota la història del prima de risc és això. La prima de risc és menys risc amb menys cost. Si tu puges la prima de risc, tot això puja de manera proporcional. I després de la banca comercial, quan ja la banca comercial no vol finançar, que avui està aquí, entra el Venture Debt. I després va el capital. Estem disposats a agafar més risc que un finançador o un banc normal. També per això és més car, perquè tenim més risc. I aquí, imagino que la majoria de vosaltres ja ho teniu tot present, però jo crec que està bé per la reflexió, perquè com funciona aquest instrument, el que juga és com són les diferents fonts de finançament d'una empresa i els retorns que van lligats a cadascun d'aquests tipus de finançament. Això és el capital, això és una estructura de capital d'una empresa. Si tenim un balanç, el capital està sota, i per què està sota? Això és un balanç americà, per què està sota? Perquè és l'últim que cobra en un cas de liquidació. Si anem pujant, ja tens el participatiu, el preferred equity, la deuda mezzanine, deuda subordinada i deuda senior. Senior és aquella que està primera en relació de pagament.
El descompte és una deuda sènior amb un col·lateral que és la factura. Per això et dona un descompte abans que una línia de crèdit, perquè hi ha un col·lateral, no? que és el propi pagament del teu client. No? La deuda sènior és la menys cara. Per què? Perquè és la que té menys risc. L'inversor que et dona capital és el que et demana més retorn. Per què? Perquè és el que té més risc. I un petit incisiu, si agafem el balanç d'un banc, un dipòsit d'un banc està aquí i una preferent està aquí. D'ahí que una preferent paga més que un dipòsit. Nosaltres el que fem és, intentem trobar una alternativa entre capital i deuda sènior. Participatiu està molt bé, nosaltres no entrem en participatiu, Mezzanine creiem que és un tipus d'empresa que té més recorregut, subordinada són bons, aquest tipus d'empreses els bons no tenen molt de sentit, i deuda sènior és el que fem nosaltres. No? Això què vol dir? Que tenim les garanties de tots els actius de l'empresa. Si hi ha patents, si l'empresa es liquida, la patent anirà primer a la deuda sènior que al capital. Com sabeu tots, primer va a administracions públiques, després van treballadors i després va a credors. No? O sigui que això sempre seria després d'administracions i treballadors. I el que donem és un préstec primer en relació de pagament. La manera que es paga és com qualsevol deute sènior, és un tipus d'interès, que es paga cash. Per exemple, la deuda Mezzanine té un tipus d'interès que es paga en kind, en acumulatiu. Això és una deuda sènior, es paga un tipus d'interès com qualsevol deute, si és un 10 sobre 100, un 10% anual. Tradicionalment, el tipus de deuda sènior que dones a l'empresa, en la seva estructura capital, o sigui, afegeixes aquesta capa en la seva estructura capital, agafes aquesta part de capital, que és el 20% del valor, després ho veurem amb més detall, el 20% del valor del préstec o el 20 al 30% del valor del préstec. Quin tipus de capital o on opera el venture debt? Com parlava abans, hi ha diferents etapes dins del capital risc, etapes molt inicials on nosaltres invertim en equity, tu no li pots donar un deute sènior a una empresa que no factura per raons òbvies. Aquí sí que entrem, venture capital, quan l'empresa ja factura 2, 3, 4 milions d'euros, és una etapa més tardia, no entrem a capital expansió perquè aquí hi ha línies de crèdit, no té sentit agafar un finançament tan car com aquest en aquest tipus d'estructura, i en buyout ja no entrem perquè és una etapa molt tardia i no està dintre de la nostra filosofia. Per què també entrem, ja això ho fem com a inversors, perquè creiem que hi ha més retorn aquí, potencial, hi ha més risc però més retorn ajustat que en les altres etapes, capital expansió o buyout. Quin és el cost per l'empresa? I després veurem les condicions. La suma del tipus d'interès i el cost de l'equity, la dilució que ha sofert. Això seria el combinat, és quan li està costant aquest finançament a l'empresa. Nosaltres, com a inversors d'equity, demanem una TIR d'un 40%. Això vol dir que el cost del finançament d'un equity, d'un fons de capital risc, en capital, és d'un 40%. I un línia de descuento, imaginem que és un 6, un 7 avui en dia. Entre mig està el venture debt. No és un 40, tampoc és un 7, és més. Quin tipus d'empresa o situació finança el venture debt i el venture capital? Una startup que acaba de començar, el venture capital hi entra, molt de risc però molt de retorn potencial, però el venture debt no, perquè dèiem abans, si no hi ha ingressos no pot repagar el préstec. Una empresa amb un fort creixement però amb moltes necessitats de finançament de cash flow, de flux de caixa i poca visibilitat sobre la seva valoració, tampoc, perquè ja encara no saps molt bé on està aquesta empresa, cap a on està tirant. Venture capital, no deute. No demanis deute quan el que necessites és capital. Cash flow negativo, o sigui, necessitats de caixa amb una bona atracció de KPIs. KPIs és Key Performance Indicators, que l'empresa té marges, quan costa un client, quan genera un client en el seu cicle de vida, quan és el cost d'ampliar un nou mercat, totes aquests tipus de mètriques, que cada sector té una mètrica. El metal·lúrgic té una mètrica i l'e-commerce té una altra mètrica. Tu mires les mètriques, si veus que aquella empresa ho està fent bé, allí sí que té sentit, perquè veus que l'empresa està anant bé i ja veus quin és el camí al break-even, a arribar a generar caixa i a poder repagar el préstec.
aquí entrarien tant venture capital com venture debt. Finançament d'ingressos futurs. Això ja és diferent perquè això és més una punta de tesoreria. Això què és? Tu tens un client que et paga 2 milions d'euros per un contracte per fites, i 1 milió l'any 1 i 1 milió l'any 2. Si aquest contracte ja tens una seguretat que es complirà i estàs fent el treball, sigui instal·lar el component a la fàbrica o sigui fer una sèrie de tasques, però això es pot finançar perquè és un ingrés futur, l'anàlisi que fas és quin és el risc que aquesta fita no s'aconsegueixi i entres allà. Demanar capital, que és molt car, una persona al Consell d'Administració per una punta de tesoreria, home, doncs, és una mica injust, no? I per això sí que té sentit el venture debt i no el venture capital. També, quan tens finançament públic, que sempre es paga per anualitats, doncs mira, pot ser una alternativa avançar aquest finançament públic o treballar per combinar-ho, no? Punta de tesoreria és més o menys la mateixa cosa. Financiación del crecimiento de empresa amb caixa positiva. Fantàstic. Si l'empresa genera caixa i va bé, doncs, oye, està clar que estem encantats de finançar-ho. És veritat que si pot trobar un banc que ho financi, molt millor, serà més barat, sense garantia sempre. Si no, doncs entraria el venture debt o el venture capital. El que no fan ni el venture capital ni el venture debt és invertir en sectors que van bé, que generen caixa, però que no tenen un creixement al final de beneficis inferior al 20% anual. Perquè si no, no hi ha rendibilitat, i no per nosaltres, sinó per la gent que nosaltres representem, que són els inversors, que finalment són gent com els que estem a aquesta sala. Llavors aquí no entrem. I per això intentem seleccionar els projectes segons aquestes variables. Per què serveix el venture debt? I aquí sí que entrem. Això és molt aplicat a startups. Una startup, moltes vegades, com estan creixent tant, com deia a l'inici, consumeixen molt de caixa i necessiten successives rondes d'ampliació de capital fins que arribis al punt que ja l'empresa guanyi diners i ja vagi soleta. Què passa? Que si l'empresa no va bé, la tercera ampliació de capital no es fa perquè, òbviament, ningú vol posar més diners allà dins. Normalment, les empreses de base tecnològica, la seva evolució en valor no és lineal, no és que venen més i valen més, hi ha una correlació, està clar, però moltes vegades va per fites, i és una mena d'escala. Això és la valoració del capital de la companyia, avui val 1 milió, fa alguna cosa, obre un mercat, acaba desplegament d'un producte, 2 milions, sobte agafa un partner molt bo i està venent a tot el món, ja el capital val 6 milions. Si tu fas una ronda d'ampliació de capital d'1 milió d'euros i tu estàs consumint 100.000 euros al mes, en 10 mesos et quedes sense caixa, tens que fer una altra ronda d'ampliació de capital amb una valoració de 2 milions. Et dilueixes a un valor de 2 milions com a accionistes, l'equip promotor. Imaginem que agafes el milió d'euros d'equity i 1 milió més de venture debt. I aquest tipus d'operació és el que fem més en el venture debt. El que fas és, si consumeixes 100.000 euros de caixa al mes, de pèrdues, aguantes 20 mesos, però es dona el cas, i això és un risc, perquè si això no es materialitza, aquí tots perdem, però és el risc que assumim. Arribes ja a una valoració de 6 milions perquè ja arribes a aquella fita que ja tens prevista i l'accionariat es dilueix a aquest valor. Què vol dir? Que si entra 1 milió més d'euros, amb 6 milions de premoni, la companyia ja, l'accionariat es dilueix d'una manera més reduïda. O, també, òbviament, es dona el cas que arribes ja a break-even, o sigui, a punt mort, i ja no necessites més finançament. El que fa el venture debt fa molt bé, és combinar amb capital per donar més seguretat o més temps a l'empresa abans de tenir que fer una altra ampliació o més temps per arribar a aquest punt mort que tota empresa busca. Aquest tipus d'operació és el que més fem i que encaixa bastant bé amb la filosofia. Facebook, és un exemple, ho va utilitzar. És un exemple, jo crec que és rellevant en el sentit que fins Facebook, que valia ja no tant 100.000 milions, utilitzava el venture debt. Per què va servir el venture debt pels inversors de Facebook? Això és el valor de Facebook, com va pujar, no? 500.000 milions de dòlars. Això
s'ha baixat una mica ara, aquest inversor de capital, Greylock, tenia que fer una ronda aquí, perquè ja no quedava més caixa, l'empresa valia uns 175.000 milions de dòlars, agafa el venture debt, té temps per continuar guanyant usuaris i rendibilitat i fa la ronda de 400 milions de dòlars. Això què fa? Greylock ha disminuït la seva dilució potencial gràcies a aquest instrument. I els inversors que han invertit en el venture debt, com han tingut equity, capital del 20% del valor del préstec, tota aquesta plusvàlua s'han beneficiat d'aquesta plusvàlua. Una de les gràcies d'invertir en aquest tipus d'instrument és que és una manera molt segura d'invertir en empreses de base tecnològica. Són les raons per les quals estan bastant bé a nivell de captació d'inversors en el vehicle. O sigui que és una manera d'augmentar, això es diu el runway, la carretera que li queda a la companyia per augmentar la valoració i disminuir la dilució per als inversors. Quines són les característiques del finançament de venture debt? La part de fuente alternativa ja és el que hem cobert, és empreses que ja estan facturant entre 1 i 5 milions d'euros amb una certa maduresa, no en etapes tan inicials. Es farien finançament pont, finançament d'equips també, si necessites un equip pots fer un leasing, perquè tens un actiu, un col·lateral que és el propi actiu, finançament de contractes a llarg termini, i el que mirem com a anàlisis, que és el que hem vist abans, mirem 1. Anàlisi creditici, quina capacitat de repagament té aquesta empresa, i 2. Quin recorregut o potencial de revalorització té el capital en aquesta empresa. Si es compleixen les dues condicions, és una alternativa que ens interessa molt. Com és el préstec? És un préstec de 6 mesos a 3 anys. Un tipus normal seria 3 anys, un any de carència, interès trimestral, que es paga en caix. Un tipus d'interès de l'11 al 14% sobre el préstec. Una amortització variable, depenent dels fluxos de caixa, això és ad hoc. Això com som, al final el capital risc és molt flexible i ens adaptem als cash flows de l'empresa, però sí que hi ha un calendari d'amortització. I cessió d'accions del 20 al 30% del valor del préstec, agafant com valor de referència el valor de mercat del capital, com us podeu imaginar, és un tema de negociació. Una pausa, l'11 al 14%, compara amb el 40% del capital i compara amb el 7% que et dona el banc. Si pots agafar 7 del banc, molt millor. Això funciona quan l'única alternativa és el capital, que és un 40%, i evita un nou inversor o un nou consell d'administració. I al final, també, els fons internacionals que fan això són les mateixes condicions que ells, i és veritat que a Espanya el risc és superior. Llavors, si ho posem en context, és un finançament parat per l'empresa que està creixent i que no té una altra alternativa que el capital. Hi hauria dos tipus de préstecs. Un préstec a 2-3 anys seria 500.000, 1 milió d'euros, tipus d'interès del 13-14%, un equity kicker, això és la part de capital del 22 al 25%, venciment a 2-3 anys, i aquí el que estem finançant és creixement. L'empresa està anant bé, necessita finançament i veiem que en els propers 2-3 anys ja arribarà a punt mort i podrà retornar el préstec. Si no pot retornar el préstec, òbviament nosaltres no podem atorgar-li el préstec. O un finançament pont on hi ha tipus d'interès és inferior, perquè el temps és inferior, l'equity kicker és inferior, del 10%, i l'amortització té lloc quan hi ha aquest moment de liquiditat, que pot ser aquest contracte, aquest finançament públic, sortir del MAP, també és una cosa que fem, fer el pont del MAP, són condicions diferents. I això és el resum. Tamany mig, tipus d'interès, facturació entre mig milió i 5 milions, vol de negoci provat, marge de contribució positiu, si l'empresa té un marge brut negatiu, això és que perd diners ja estructuralment, no per un tema d'escalament de negoci,
mirem molt qui són els accionistes, perquè són sense garanties, però ens agrada molt que hi hagi un altre fons de capital risc allà dins, un grup industrial o algú que tingui una capacitat de reinversió, és un anàlisi que mirem molt. Visibilitat sobre l'esdeveniment de liquidesa, i té que ser un negoci escalable. Per això invertim en tecnologia, perquè la tecnologia és el negoci més escalable que hi ha, perquè no requereix grans inversions de capital per poder augmentar les vendes d'una manera exponencial. I sempre entrarem en aquest tipus de negoci perquè les inversions necessàries són inferiors i si nosaltres no podem finançar construir una fàbrica o obrir delegacions importants en cada país. I invertim a Espanya, és el nostre àmbit d'actuació. Us volia acabar, això són casos reals de venture debt. Bueno, m'agradaria tocar, com veieu, això és estadístiques d'Anglaterra, els tipus de sectors, s'inverteixen en IT software, això són comunicacions, telecoms, semiconductors. Si us fixeu, no invertim tant en biotech, som grans inversors en biotech des de l'equity, però no pots invertir en biotech quan fas venture debt, perquè no hi ha ingressos en el biotech, són etapes de maduració molt llargues. I quan parlem de rondes de finançament, com aquest tipus d'empreses són molt de rondes, de ronda A, ronda B, ronda C, el venture debt funciona molt bé a la ronda 2, 3, 4. Això ja són empreses molt més madures. Aquí és on nosaltres invertim des del capital, la ronda 1. I aquesta és l'aventura que vam promoure fa uns 6 mesos. Ja hem fet el que és la primera meitat o 2/3 de la captació d'inversors, que això té una sèrie d'avantatges per l'inversor. Com deia, és una manera d'invertir en tecnologia d'una manera molt segura, o més segura que el capital, i a nivell empresarial ho estem presentant. Per això agraïa a Acció aquesta ocasió, perquè el que estem fent és socialitzar aquesta alternativa per a aquelles empreses que pensin que es puguin trobar en aquest tipus de situació. Ja hem fet la primera operació, la vam fer a l'agost, una empresa catalana de desenvolupament de software que està anant molt bé, és una empresa que factura uns 3 milions d'euros, ven arreu del món, té uns partners als Estats Units, la veritat és que té un component, és una empresa fantàstica, m'encanta, òbviament, i estem buscant noves alternatives d'inversió. Més enllà d'això també, Inverradial, el que ens agrada, moltes vegades quan ens diuen t'importa que t'enviï alguna oportunitat, alguna idea? Vivim d'això, vivim de rebre gent, de parlar amb gent, d'escoltar oportunitats, i aquelles que ens encaixa, que tenim com heu vist, un tipus d'enfocament inversor bastant restrictiu, però quan encaixa dins de la manera que invertim, encantats. I equips ambiciosos que volen menjar-se el món, nosaltres som els partners financers per fer això. I hi ha moltes coses bones que estan passant, i aquelles 30 empreses, puc assegurar que són 30 empreses, no totes aniran bé, això segur, però són 30 equips molt motivats, i nosaltres també creiem que són l'empresa cada vegada que invertim.